encara que ara sembla impossible que pactin, I, a veure, la teoria de jocs és una part de la ciència matemàtica que utilitzem els economistes, que utilitzen els economistes com el Mas-Colell, jo no, però economistes, diguem, molt intel·ligents, perquè és molt difícil, és una cosa molt difícil. L'Andreu Mas-Colell ho és. Politòlegs, sociòlegs, és una teoria matemàtica que s'aplica a diferents camps, que bàsicament consisteix a pensar com acabaran les situacions quan hi ha dues persones, o bé negociant, per exemple, amb un negoci privat, o bé un acord polític, i sabent què és el que et convé a tu, què és el que convé amb ell, sabent que tu saps que l'altre sap que tu saps que el que li convé, és a dir, és una cosa, diguem, d'estratègia. I aquí el que jo crec que és important, la raó per la qual els politòlegs arriben a la conclusió de que serà negociat, és que el fet de que, diguem, el que és bo, el que és òptim, el que és desitjable abans de fer el referèndum és diferent del que és desitjable després de fer el referèndum. És a dir, això és molt similar al problema dels segrestadors. Quan hi ha un segrest, diguem, la política que un govern, abans que es produeixi el segrest, la política que ha de seguir un govern és dir, escolta'm, no negociarem mai. Per què? Perquè, clar, si els segrestadors saben que mai hi haurà negociació i que mai trauran ni un euro, doncs, escolta'm, ja no segrestaran. I, per tant, la manera d'evitar els segrestos és dir no hi haurà negociació. Per tant, estalvieu-vos la feina perquè no cobrareu. El que passa és que un cop s'ha produït el segrest, el govern, el mateix govern que fa 5 minuts deia mai, el que és bo per ell, el que és òptim, és dir, hosti, una vida humana a canvi d'1 milió d'euros? Ostres, sí, tenim aquí molts milions d'euros, agafem i paguem, no val més una vida humana que 1 milió d'euros. Per tant, ja sabem que diguem, serà bo per tu acabar pagant. El problema és que els segrestadors ho saben, i saben que per més que tu juris i perjuris que mai negociaràs, un cop s'ha produït el segrest, tu et baixaràs els pantalons i aniràs a negociar. Per tant, acabem en una situació en la qual es produeixen els segrestos i el govern acaba pagant. L'equilibri és que acabes pagant. Doncs aquí passa una cosa bastant similar. Ara, abans que es produeixi el referèndum, el senyor Rajoy ens diu que ni nunca, és més, si os vais, os vamos a vetar, vais a salir de Europa por 3 generaciones, no una ni dues, no, 3 generaciones, y además os vais a quedar sin pensiones, y además tindré una crisis del 19% y totes les pestes bíbliques us vindran i jo m'encarregaré de que us vinguin. I això és el que és òptim que faci. Per tant, quan ara l'escoltem que xiscla d'aquesta manera, nosaltres hem de dir, molt bé, xaval, ja sabem el joc. Sabem que quan nosaltres decidim marxar, o si nosaltres votem i decidim marxar, ell canviarà d'opinió. Ell canviarà d'opinió, exactament igual que el govern del segrest, en el cas del segrest. Per què canviarà d'opinió? Doncs, per exemple, si el tio s'encaparra a castigar-nos, per exemple, os voy a vetar d'Europa. Tu agafes el mapa de carreteres d'Europa i veus que ells, per anar a Europa, han de passar per Catalunya. Si ara de sobte posen una frontera i diuen que Catalunya no és Europa, els que hi pringaran són ells. Ells ho saben. I, per tant, no és creïble. Sabem que en el moment últim el que hauran de fer és negociar. Per què? Perquè si tu no es negocies, per exemple, un altre exemple, és si ells no negocien, què passa? Doncs que el deute públic, ara tenen un deute més o menys el 100% del PIB, i tenen prou feines a pagar-lo. Clar, si nosaltres marxem, és un deute seu, uns paperets de deute que posa el Reino de España pagarà, Reino de España. I el Reino d'Espanya seran ells. Si nosaltres marxem, ells seguiran sent el Reino d'Espanya. Per tant, ells hauran de tornar els calés. Però, clar, si tenen la mateixa deute i un 20% menys de PIB, resulta que la deute en relació al PIB es dispararà per sobre del 125%. I aleshores no ho podran pagar. I llavors ens vindran a nosaltres i ens diran, sisplau, assumiu vosaltres una part del deute. I nosaltres direm, sí, negociem, però no ens fotreu boicot a Europa, oi que no? No ens fotreu el boicot del cava, oi que no? És a dir, al final serà òptim per tothom que
que hi hagi una entesa. A ells els interessarà, a nosaltres ens interessarà, a tothom li interessarà que hi hagi una negociació pacífica i pròspera, i tots hi sortirem guanyant. I al final serem els més amics del món. Els millors amics dels Estats Units, tots sabeu que són els anglesos. I quan es van independitzar els Estats Units d'Anglaterra, els van fer una guerra. No serà com nosaltres, que ho farem pacíficament. Van fer una guerra. I així i tot acaben sent els millors amics del món. I això jo crec que és el que acabarà passant, per més que ara xisclin, amenacin i diguin tot el que diuen.